crec que si escoltés el nostre treball, l'Ovidi, jo penso que el primer que es trencaria la caixa, riuria i s'ho passaria molt bé amb nosaltres. Suposo que ens coneixeríem, però suposo que li faria gràcia i que bueno, li agradés més o menys la vessant musical amb què ho interpretem. Segur que ens podíem fotre uns quants tragos junts i riure molt, no? I suposo que és una persona ben planera per lo que puc descobrir, no? Darrere de les seues cançons, perquè seria un tio de puta mare. Plovia aquell dia perquè vull, perquè tinc ganes que plogués. Sortia ja de casa perquè vull, perquè tinc ganes que sortis. Tenia jo un paraigües perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure'l. Després vàrem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam sentir un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest. Vam veure millor perquè vull, perquè sé que és millor. Van menjar el més bo perquè vull, perquè sé que es pot menjar. Van viure amb gent preciosa perquè vull, perquè és tip-tip de la contrària. Tot era meravella perquè vull, perquè estic fart de fàstics. Tot era de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acaba la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. El record que tinc de l'Ovidi ara, és un de les persones més entranyables i dels millors amics que he tingut. O sigui, per mi l'Ovidi és l'Ovidi. No té res a veure amb si era un noi que cantava tant se me'n dona, que hagués estat un cambrer del Ritz, que ho va ser, o que hagués estat un pastor, que també ho va ser. I els records que tinc d'ell són records humans, vull dir, humans d'un company de debò i d'un amic de debò. És a dir, jo he viscut coses amb l'Ovidi, nits, o que hem sortit amb unes bosses, o que ens hem banyat amb pilotes al Port de la Selva, que aquestes coses no les tinc que explicar, però és el que jo recordo de l'Ovidi. A mi qui em va parlar primer que ningú de l'Ovidi fou el Joan de Sagarra. Va dir, hi ha un valencià que ha fet unes coses que estan molt bé i que l'hauries de conèixer, l'hauries de sentir, perquè a més està molt bé i tal. I el vaig conèixer, i el vaig sentir, i vaja, ens va haver una congenialitat immediata i no sé si era l'any 68 o 68 seria o finals del 67, no ho sé, pot ser finals del 67, començament del 68, vam fer un Palau de la Música amb ell i el Quico. L'Ovidi era una persona natural i com que això sembla ser que no és massa corrent, per desgràcia, sembla ser que és extraordinari, però no era extraordinari, era natural. Era una persona hormonalment natural, o sigui, com un ha de ser. Fèiem col·laboracions, jo l'acompanyava, ens vèiem, ens intercanviàvem discos, fins que l'any 74, em sembla que va ser, que ell estava fent un disc que es deia Crònica d'un temps.
I sí, al cap de poques setmanes va venir a casa, eren veïns, vivíem tots dos allà al costat del Parc Güell, i ens vam posar d'acord, i a partir d'aquest moment doncs, ja va ser una col·laboració molt més íntima i molt més intensa. Una de les primeres cançons que vaig fer, La Fera Ferotge. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe, que fot al camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega fent ús del seu poder i a la fera ferotge deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixa després, si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu, la fera, i en veure tan fotut em va dir molt planer: xicot, per què tremoles? Jo no te'n menjaré. I doncs, per què t'escapes del lloc on tens marcat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera és defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot ni l'estoven, i emprenyats per la feina a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que la fera ferotge ja no ens treurà la son, i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Au! Jo sabia que ell cantava i que feia cançons, i llavors hi havia una mena de premi, de cançó, era el moment de la nova cançó, etc., que ho feien els de l'escola de periodisme. I jo vaig anar a veure l'Ovidi i li vaig dir: home, per què no vens, perquè hi ha això i tal. Ell estava assajant. I va sortir i va cantar, la cançó de les balances, aquelles coses que feia llavors amb el Carandell. Hi havia el Miquel Cors, hi havia el Cisa, i va guanyar el premi. I recordo que com a propina ens va donar la samarreta. I llavors, a partir d'allà, aquella mateixa tarda me'l vaig emportar a casa, vam estar a casa, ens vam menjar uns fideus a la cassola i vam estar fins a les 4 de la matinada sentint música francesa. Recordo que aquell dia és el primer dia en què l'Ovidi va conèixer el Leo Ferrer i li vaig posar tot això. Bé, jo he tingut la immensa sort de fer un disc amb Leo Ferrer i fer algunes actuacions amb ell, i és gràcies a l'Ovidi, perquè l'Ovidi va estar a casa seva, a Itàlia, va portar els seus discos, i evidentment en els discos de l'Ovidi estava la meva guitarra. Les parfums de la nuit, quand il monte d'Espagne, les accessoires du dimanche, sous ton pagne, les larmes de la joie quand elle est à genoux, le rire du soleil quand le soleil s'en fout, les souvenirs de ceux qui n'ont plus de mémoire, l'avenir en pilule, toi et moi pour y croire, tes passeports pour t'en aller, t'einsteiniser vers cet univers glauque où meurent nos idées. Des automates te parlant de mes problèmes et cette claire montée qui dit je t'aime, un jardin dans ton cœur avec un jardinier qui va chez mon fleuriste et t'invite à dîner, des contes indécis chez ton marchand de rêves, un sablier à ton poignet, des murs qui lèvent, des chagrins pour des mains pour t'enchaîner à moi, des lampes sur elles pour me tuer sans foi. Pobre soc, un xec mancaria, solució de tot,
un home sense res, un am necessita abans que res més. Em manca un pis, no puc donar un pas, tinc que moure un plet si vull menjar un plat. A la tasca un vas fa que em diguen vés. I si vull ser gras he de menjar gat. Per a mi és un goig menjar un poc de guix, fins i tot un pet ja se'm torna mut. I em troben tan groc que em diuen el grec. Mon pare em diu foll en comptes de fill, i tinc tanta fam que em menjaré el fem, que em menjaré el fem. Clar, l'Ovidi escrivia en espanyol al començament, com tota la seva generació. Que a l'escola li ensenyaven en cristiano, d'acord? Com l'Ovidi descobreix un dia que la seva llengua s'escriu. Com això aquest país un dia ho va descobrir perquè li ho havien negat. Clar, perquè va trobar un llibre d'un oncle, diu, ostres, això què és? I què va fer l'Ovidi aleshores? Doncs va aprendre a escriure en català, ell. És l'home cabut, d'alguna manera, l'home resolt i decidit a fer el que cal fer, i va aprendre a escriure en català. No era fàcil trobar llibres en català en les llibreries de València. És a partir dels anys 60 que això comença una miqueta a estar present. Però ahir l'existència de Joan Fuster va facilitar molt les coses perquè va tenir una projecció sobre la gent jove d'aquella època, tenint en compte que en aquella època tenia uns 20 anys, i més o menys 18, 19, 20 anys, i és el moment en què vens de Xàtiva, vas a València, la ciutat molt castellanitzada, i te trobes en què hi ha un personatge que viu a Sueca que escriu com si fos, com el que tu volies llegir d'un intel·lectual francès o un intel·lectual anglès, vull dir, amb uns temes com un llibre com el d'Escai de la realitat, que és un llibre esplèndid, i al mateix temps amb una idea de país. Raimon no és solament el cantant de protesta que un dia va enlluernar les modestes masses antifranquistes dels països catalans i de fora i tot. Durant els seus 20 anys d'ofici, la protesta no ho havia de ser tot. En definitiva, ell abans que protestar cantava, i cantava quan protestava, i cantava sempre. La cançó per a Raimon es va convertir en un vehicle expressiu de poesia, de la pròpia i de la dels altres. Un vehicle més expressiu que la mateixa poesia al capdavall, perquè la treia del paper imprès i la retornava a la força comunicativa de la música. Quan varen fer en el 93 els 30 anys del vent, no sé si recordes, allà al Palau Sant Jordi, que fa una cosa, jo vaig voler que ell hi fos. Ell estava passant per un moment difícil, recorda que em contava que hi havia gent que li deia que ja no canta, això típic ja no canta, jo com que no canta? El que passa és que no em criden per cantar, perquè a ell li agradava molt cantar, li agradava, era una cosa, ell feia d'actor, però també era un gran cantant, i aquí en aquest país sembla ser que una cosa no pot ser una altra, i després va entrar ell i algun altre tipus de gent, els que, diguem-ne, en certa manera havíem estat més a prop del moviment obrer, doncs molt castigats a la sortida de la dictadura, i li van fer molt difícil. I en el 93, quan vaig fer això, dic, home, fem... I ell va estar bé, beníssim. M'aclame a tu, mare de terra sol, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un nom secret a consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu os que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant en verd, un vell futur, una augusta contrada, seràs el ren que fa pujar al pan, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys,
seràs la llum il·limitada, seràs confio on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, rosa esquinçat de l'emblema que puja, seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré diament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré diament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. La realitat és que el jovent d'avui en general no el coneixen. Hi ha alguns que sí, hi ha alguns nuclis que l'han descobert i que estan, clar, s'han trobat amb un personatge extraordinari d'una actualitat absoluta. Jo he crescut amb l'Ovidi. L'Ovidi era una veu desconeguda al començament, doncs que jo sentia a casa amb aquells discos grans de vinil dels pares i que m'explicava contes, no? Vull dir, és la veu doncs, que t'explicava allò, doncs era un rei que tenia el castell a la muntanya, clar, doncs era aquella veu especial que jo aleshores doncs, no sabia què tenia, però que d'alguna manera doncs, hi connectaves, no? Sempre. Hi havia un Ateneu a Gràcia, una casa ocupada que es deia Casal Ovidi Montllor, i hi havia referències en molts cartells i diferents revistes de frases, referències d'Ovidi, no? Llavors ho teníem realment fàcil el saber portar-ho a la nostra gent, no? Ja que sabíem que estaria totalment receptiva, ja que tenim un públic que realment dona molta importància al contingut de les lletres, no? Llavors ja teníem un peu ficat a la porta. L'únic que calia era la resta de gent, que no eren pocs, sinó que malauradament són molts encara, que no havien descobert l'Ovidi, doncs transportar-li, no? Doncs aquesta vessant de la nova cançó compromesa, d'on arrenquem com a poble i com a lluita. Ai! De bon o res, de mal cabassos, de feina plens, de béns escassos. Mai! Vol
coneguts per molts que volen guanys. Serem la clau que els obre els panys. I un cop oberts ens deixaran que fem rovell del seu clauer fins que ens morim. I si pot ser sense cervells que la bellesa porta tristesa i una dispesa que minva els guanys. De dolç estranys, amarg companys, pensant en cel, infern tindrem. Crec que és un dels autors més complets que tenim en cançó, que reunís per a mi els tres fonaments bàsics, que són l'acció, la dicció i la cançó. No? Jo l'Ovidi l'he descobert més aviat després de la seva mort. Ara fa poc vaig veure Furtivos, per exemple, i la seva música l'he estat descobrint més de gran. I sí crec que falta encara per descobrir de l'Ovidi i que de vegades el seu record queda una mica abandonat per segons quines institucions i és una cosa que realment em sap greu, no? Sí, senyor, que sí, senyor. Sí, senyor, té la raó, senyor. Sí, senyor, digui'm, senyor, ben cert, senyor, tot un senyor. Sí, senyor, vostè, senyor, molt bé, senyor, quin senyor. No es preocupe el senyor, vostè és un senyor, no em fa mal el senyor, endavant, senyor, visca el senyor, vostè és l'amo, senyor, a les ordres, senyor. Està content el senyor? Puc marxar ja, senyor? Gràcies, senyor, gràcies, senyor, gràcies, senyor. I aquesta capacitat de dicció que tenia l'Ovidi la va posar al servei d'alguns poemes d'alguns poetes i ho va fer molt bé. En el cas del Vicent Andrés Estellés, els poemes dits per l'Ovidi amb un background musical gairebé quasi sempre amb el Toti, quedava molt bé. I això estava al servei de mostrar la poesia. Com hi ha els fills sense els pares i els pares sense els fills, i xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes, hi ha el rosari en família, hi ha el peó que es mata caent des d'un andany, i l'home que fa el pa, hi ha qui porta 1 metre per saber el tamany escaient del taüt, i com hi ha els fermiaris que treballen la nit de cap d'any i els forats de les pigues, hi ha l'ascensor amb un llum brut, groguenc, esperant. Mentrestant la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala, i la filla té por, i el marit està fent-ho amb la dona del metge, i els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros, i el metge que es dedica a trencar les anous. Mentrestant la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un cop de mamella. I el fill de la Galarpa, que s'ha mort fa 3 dies, plora i encén un ciri, posa el ciri a l'ampolla del vi i contempla la Loren, i llavors la Suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica que es gita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cuixes, i hi ha un instant que pensa que té el cul més petit, i els veïns que s'han morts els dos d'un toc
intoxicats l'altre dia, i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates, i el cosí i la suïssa que dormen brutalment, i el carnòver encès, el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès, els nobles cavallers enterrats en els claustres, mentrestant la portera pixa pels escalons, i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta, i saltica entre cames i tot es pega foc, i la nena que plora sola a la porteria, i les inscripcions obscenes dels comuns, i el crani rebotant per tots els escalons. Jo de l'Ovidi em veig la veu, sobretot la veu. I aquesta manera de llegir un poema com es llegeix una notícia a la premsa, no? I com si fos una cosa natural que es fa tots els dies. Sobretot això, no? I la manera de captar l'atenció del públic des del primer moment. No era algú que t'estava recitant un poema, sinó que era una persona que t'estava explicant les coses i t'estava explicant problemes que eren també els teus propis problemes. I això era meravellós, perquè això és possiblement el més difícil, no? Era un cantant que d'alguna manera sabia de veritat bellugar-se, perquè coneixia molt bé el seu cos, perquè com a actor coneixia molt bé el seu cos. La seva mirada, la seva veu, la seva manera d'obrir i tancar les mans, de moure els braços, de col·locar-se. No cometia errors de posicionament a davant de les càmeres, a davant del públic. En sabia. Era actor i era cantant. No és estrany que el verí em faci companyia. No és motiu submergit de folla covardia, ni és desig reprimit, ni tan sols és mania. Si prop de mi tinc el verí, que em rosega com un cor gegant, és per tirar de la rifeta, posar-me ulleres estrambòtiques i veure-ho tot sense mirar. Passar la corda de filferro i anar seguint la baraneta. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un cor gegant, és per rifar de la tireta i somniar tot el que veig, per la cançó, la comedieta, la foto i la llavor del greix, per anar seguint la baraneta. I bon dia que fa bo, pot ser, no ho crides massa, no ho crides massa. I quina joia d'amor, pot ser, no ho crides massa, no ho crides massa. Una vida és una i prou, res més, ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un cor gegant, és per anar esperant l'amor de festa, anar fent esquena per empentes, vore la mar dalt de muntanya, sentir silenci a les palpentes, seguint la baraneta. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un corc gegant, és per sentir-me jo més lliure, tindre desig foll d'avenir, amb fotrement de mi de l'amo, jugar a l'encert, xuclar-me l'erro, sense mai perdre baraneta. Bon dia que fa bo, pots, no ho crides massa, no ho crides massa. I
quina joia de món. Pots, no crides massa, una vida és una i prou, res més. Ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Doncs molt bona nit, senyors. Good night, good night, tapa't, good night, tapa't. Una vida és una i prou, res més. Ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Doncs molt bona nit, senyors. Good night, tapa't, good night, tapa't. Ell parla d'una sèrie de coses, sobretot perquè ell està molt arrelat en Alcoi, i Alcoi té unes condicionants que no té la resta del País Valencià. Ha sigut pràcticament l'única ciutat del País Valencià que ha tingut revolució industrial i una sèrie de lluites, el petroli i tot això. No? I això l'ha universalitzat més, no? perquè l'ha portat a connectar en altres situacions d'arreu d'Europa. No? I jo crec que sí que hi ha actualitat en les seues paraules i que encara hi ha cançó que explica aquesta mena de lluites socials, obreres, etc., nacionals. I és de fet per això, perquè les coses no han canviat tant i el seu discurs, per ser local, esdevé universal també en el temps. Em sembla que en el teu cas és inevitable començar parlant del teu poble, d'Alcoi, i de la teva infància. Quins records t'han quedat d'aquella època? Moltíssims. Quasi bé la major part de records són de la meva infància a Alcoi i de la meva adolescència, després ja inclús de la meva, diguem, posició una mica adulta. Alcoi per mi ha representat moltes coses perquè jo vaig sortir d'Alcoi quan ja tenia 24 anys, quan hi ha una persona més o menys ha viscut, almenys una persona com jo, que va tenir que passar una sèrie de coses, havia viscut ja quasi bé tot un vano d'històries, des de la infantesa fins a estar casat, etc. No? I aleshores tot allò per a mi sempre va amb mi. Es pressuposa que un aparell molt gran i estrany s'acosta a terra. No sabem si en so de pau o de guerra. Es pressuposa que tan sols ve a buscar mà d'obra. Mà d'obra! Mà d'obra! I què és aquest el gran perill que passem? Es pressuposa que no trigarà en arribar ni molt ni gaire. Gens. A hores d'ara ja deu ser a prop. A prop. A prop. A prop. Es pressuposa que no és gent com nosaltres. No són humans. Són com màquines. No són humans. Són com màquines. Estranyes màquines, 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 que ho poden tot, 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 que ho xuclen tot, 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 que tot ho volen, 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 volen. Es demana calma al poble, no patiu, es prendran mesures. Calma, tranquil·litat, calma, tranquil·litat, calma, tranquil·litat, calma, tranquil·litat. El
poble està calmat, no s'ha posat nerviós. El poble està calmat, no s'ha posat nerviós. El poble està calmat, no s'ha posat nerviós. I més d'un ha pensat, home, si paguen millor. I l'Ovidi sempre que venia al Coi venia al meu estudi, que tenia prop del cementeri del Coi, on s'ajuntaven moltes nits tots els amics. Normalment jo pintava i la majoria d'amics cantaven i llegien poesia i feien coses allí. Quan venia l'Ovidi era la gran festa perquè ens passava les noves cançonetes i no sé, nosaltres érem una mica els conills d'Índies. Tallada, sàdicament despistat, pensava en la dona. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en son pare. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la sogra. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en el guàrdia de la plaça. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en Garcia, el majorista. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en el fill que fugi de casa. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la Lali, en Mata. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la vida tan folla, la vida tan folla. I a la finestra es tallava un dit, la clienta esglaiava o feia un crit. Però ella afegia el seu dit al quilo de bistecs mentre anava dient: ja ho veu, senyora, no val la pena preocupar-se de la gent, ja ho veu, senyora. No val la pena preocupar-se de la gent, ja ho veu, senyora. No val la pena preocupar-se de la gent, ja ho veu, senyora. No val la pena preocupar-se de la gent. Políticament era d'aquelles paradoxes extraordinàries que agradava a tothom. Per què? Perquè era un comunista anarquista, un anarquista comunista. No sé com es menja això. Em sembla que no es menja, però amb l'Ovidi es menjava. Amb l'Ovidi es menjava. Per ell no només era el color vermell, sinó el color negre, el que li agradava. I la seva manera de comportar-se en aquest món era autèntic. Primera, d'entrar amb el cor obert. I de segona, intentar, de veritat, fer coses. L'Ovidi mai es negava a col·laborar. Mai es negava a cantar per als treballs. Mireu, els de la SEAT, no sé quanta, si hauria d'haver-hi en la SEAT, si existeix encara la SEAT, hauria d'haver-hi un petit lletrero que digués: aquí l'Ovidi va cantar moltíssimes vegades la samarreta, per exemple. I ell mai es negava a col·laborar. Era un solidari amb matxa martillo. I la seva vida política va ser sempre activa, a pesar de que semblava que no. Semblava que li agradava molt discutir les coses. No. Ell les discutia sobre la marxa. Era leninista total, sense bromes. I a la vegada era anarquista. L'Ovidi és moltes coses, però una d'elles és aquesta coherència en tot.
sempre. Que això li va portar després problemes i doncs intentar que el van intentar bandejar, el van intentar treure del mig, el van intentar apartar, que no se'l veiés i tantes altres coses. Però ell va continuar, ell sabia quin era el seu camí, el tenia molt meditat i va continuar sempre equivocant-se o no, d'acord? Però intentar viure al màxim de coherentment amb les seves idees, no? I jo només l'he vist tenir mala llet quan sabia amb la gent que tenia poder. Jo l'he vist sempre això que a mi em fascinava, esclar, perquè ho trobo el més interessant, perquè tenir mala llet amb un que està per sota, això sí que és dolent, però tenir mala llet amb el que té poder em sembla una cosa de gran persona, no? I en canvi una gran delicadesa, no sé, i coses que jo veia amb la seva companya en els últims temps, vull dir, molt tendre, molt agraït, no? Encara ara em costa, i t'ho dic, veure una imatge de l'Ovidi cantant, és que és gros, i mira que fa 10 anys i que és que no, gairebé no m'imagino que faci 10 anys, sempre em pensava que feia menys. Quan un cantautor, en aquest cas, fa una feina compromesa, és evident que és així, ell, no pots fer cuento. Tu no pots cantar pels pobres i viure com un fill de puta. No sé si era a finals del 84, primers del 85, que TV3 ja funcionava feia un temps i no ens havien cridat mai per res i nosaltres ens vam revoltar i ens van fer un dinar a uns quants cantants, no? Hi havia, em sembla que era l'Alfons Quintà en aquell moment, el Mats Caner, etc. La qüestió és que ens volien donar la píldora una mica. I estàvem bastant callats, menys l'Ovidi. L'Ovidi es va aixecar i em va dir 4, però gruixudes i ben dites, d'aquella manera que vaig pensar, sí senyor, té tota la raó, ja està bé, no? Vull dir que l'Ovidi deia les coses clares quan ell volia, a qui fos. No sé si et podria definir l'Ovidi així, no? Pensant en l'Ovidi em podrien sortir moltes coses. Venia a casa no només a aixoplugar-se el dia que plovia, sinó a aixoplugar-se el dia que li anaven mal dades les coses. I a l'Ovidi li van anar mal dades bastantes vegades. Aprofito per dir que ha sigut un autor, cantant, actor, que no el vam tractar gaire bé. Va passar una temporada molt dolenta, pensàvem posar un restaurant i tot, fixa't, però bueno, després ja li sortia una pel·lícula, sortien cosetes. Després va començar a escriure les seves memòries i ja quan em portava, no sé, uns dies, diu, i a qui li va interessar la meva vida? Llavors lo va deixar. Llavors jo, bueno, i per què no pintes? I bueno, sí, vam anar i vam buscar unes cartolines i va començar a pintar. I va fer unos quadres molt bonitos, era al final. I bueno, és que era una persona que necessitava expressar-se. Que l'Ovidi un dia sopant amb la Nieves, amb la seva companya, i ell, ja amb aquella veueta
va i em diu, Oller, Joan, ja no puc cantar, no puc fer d'actor, m'haig de buscar la vida per una altra banda. He pensat si per seguir en el teatre i tot això m'agradaria molt fer d'ajudant de direcció. Em deixes ser el teu pròxim ajudant de direcció? Jo em vaig haver d'empassar la saliva, perquè clar que l'Ovidi faci d'ajudant de direcció no forma part de cap lògica, però naturalment li vaig dir que sí. El dia següent em trobo amb el director de la institució que produïa l'obra que feia i em diu, ja tens ajudant de direcció? I dic, sí, l'Ovidi Montllor. I diu, no, una persona malalta no, perquè pot crear una raresa entre el grup. I, en certa manera, jo de vegades penso que la hipocresia i el cinisme d'aquesta societat i el càncer tot junt varen acabar en unes possibilitats que tenia l'Ovidi d'aportar moltes coses dins del fet de cantar en català. I jo no diré que mai que l'Ovidi va tindre mala sort. El que sí que diré és que hi ha molt de fill de puta en aquest país, no? I que és això el que li va passar, no va ser una cosa casual. A Ovidi Montllor van intentar callar-lo, no? I va haver un moment determinat, va acabar aquesta cosa que diuen la transició en els anys 80 i van decidir que com ja hi havia llibertat, pues no necessitaven ningú que els diguera què és el que feien bé i què és el que feien mal, no? Dona'm la mà, que anirem per la riba ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret, no ens miraran. Miraran noves rutes amb l'esguard lent del copsador distret. Dona'm la mà i arrecera la galta sobre el meu pit i no temis ningú. I les palmeres ens donaran ombra i les gavines sota el sol que lluu ens portaran la salabror que amara a l'amor, tota cosa prop del mar. I jo aleshores besaré ta galta i la besada ens durà el joc de mar. Dona'm la mà, que anirem per la riba ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. No me'n vaig, sóc qui torna. I és com una maledicció o una benedicció, en aquest cas, que ens va llançar ell en el seu moment, no? I és cert, no se'n va, és qui torna. El trobo a faltar cada dia, però això són coses personals, vull dir, érem molt amics i ja no hi és i aleshores el trobo a faltar. De totes maneres, la seva presència més o menys hi és, aleshores doncs no el trobes a faltar físicament, però tens una presència que et fas tu mateix per estar una mica al tanto i tal i qual, i les coses que fas penses en ell. Jo crec que, per exemple, parlar de l'Ovidi, si l'Ovidi no s'hagués mort i fos aquí, l'Ovidi el que li interessaria és una mica parlar de com està la situació laboral de la nostra feina, no? I aleshores jo crec que el que l'Ovidi li agradaria és que es patentitzés això, que no ha canviat res. Molts matins, que estic sol durant 2 o 3 hores, i em poso música i em poso l'homenatge a Teresa. I em cau algun llagrimot, sí. Una
cosa, pràcticament hi ha tantes coses en la casa que estan implicades en l'Ovidi que te'n recordes tots els dies, o sigui, de mil situacions, i constantment estem comentant coses sobre l'Ovidi. 10 anys sense l'Ovidi és una gran putada. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a la Teresa. Ballant el vals. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés, abans que un bombardeig la tornes boja. Tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venien i que els reis de l'Orient no existien, ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar, d'això era ella la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda, ai, dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llenço un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa, sempre et recordaré a tu, Teresa. Ballant el vals.